la tradició de tirar el cue sol en el carrer i tot, nosaltres mateix ja l'han tirat a terra, perquè ja se feien animalers, ja la gent anava fent animalers per el carrer i això no se podia. Vosaltres recordeu quan estàvem en el Palacio, estàvem tirant coets a punta mala, i a lo millor estàvem tots cremats, i en el moment veiem algú per el carrer Castell, que venia llena, no? Ahí se parava tot el món, ahí no tirava ningú. Ningú. I a lo millor el que venia, que li agradaven, i no, que no en queden, entonces se tiraven. Però si no, respetaven a aquestes persones. Però un dia no se respeta res. Un dia no se respeta res. I tot això s'ha perdut per culpa de la perrilla, que se lleven dels focos. Sí, i per culpa de que aquests que estan així no tenen aquestes tradicions com nosaltres, de pares a fills, que ens han inculcat, que ens han fet la festa, que respetem, i que el que volem és divertir-se, no volem una trajectòria només que divertir-se. No volem fer animalers ni trencar res, perquè vosaltres sabeu que tu tires el coet i el coet pot anar a un puesto o un altre. No és el mateix que li tires uno en la cara o que pegues ahí un caixó, li pegues foc ahí sencer. A mi me tira un coet en la cara y me caga la mare que la pelita. El tira en terra y me crema, pues bueno. M'ha cremat. Si estás ahí no esperes otra cosa. Exacto. No vas a picar la bomba a la cara ya. No, mucho menos. No s'ho passàvem en la plaça que posàvem les taules enfront de la iglesia. En la porta de la iglesia, ficàvem allí les Però taules. si el fill... Jo me'n recordo un any sobre la plaça. Me'n recordo un any, se'n recordeu de la pescateria. Hi havia la tapaora de la pescateria, hi havia un tros aixina. Hi havia pues 3 o 4, me pareix que estava Bosco, estaves tu, estava Ten i estava un altre que en este moment no me'n recordo. No sé qui de tots digué, no, hi ha un hueco ahí a la pescaderia, anem a calentar el peix. Vinga, que havia una femelleta, la claven ahí la femelleta, li peguen foc a la femelleta dins de la pescaderia, s'armà una... S'armà un cacau el allí, i que estan contant de peixos. Pues el dia del círculo de lectores. Sí, això va ser en Xirivella. Això va ser en un poble a banda, perquè això... No, és el que ha fet Trastalles. Sí. Això no se't pot dir, no se pot dir això. Sí, és que anarem a presentar-se a l'Ajuntament de Xirivella. I ens donaren autorització. I venia José María de Múnich, que portava un caixonet, però ple de tros de dins de la falla del Palau. De carcasses del 5, tio. I eixim d'ací en el cotxe i anem ahí, venia Paco que l'entrava també, total, sabem qui som. I anem a l'Ajuntament, i estava de l'Ajuntament d'eixia una traca, i en tot el morro i tot seriós. Bona nit, mira, que nosaltres venim de Paterna a la Cordada i hem portat 2 coets, així poden tirar? Així tot el món és benvingut. Pues ja està clar, Ja ficarem en la plaça, José Miguel Ten, tots allí, i ha començat, per què ha començat? Pega foc a la traca, el rata, com era més xubido que pesava menos, el Bosco l'agarrava, s'apuntava i tal, i antes que s'enseguin les amiguites s'arrencava. I a tirar. I s'encén una seda, i apareix un allí que anava en un impermeable groc i una botella d'àudia, i se tira davant de moto, i el rata, no sé com és, pam, li cau un coet, però la bota de àudia, vale, i va a llevarse, pero no va, que llevaré y no se malome. Y lleva la sucursal del banco zaragozano o no sé qué. Y otro lleva una nevera portátil, una nevera de los de ahora Frigotti. Era como si fuera en un toldo, un expositor. Y estaba llegando una cadena. Pero el círculo de lectores. El círculo de lectores. Y total, que hemos terminado. Y arriba José María Múnich y Trau, y dona, un trozo de 10. Y en la pared, los canals antiguos que anaven empodats per la pared, i eixia el Tidorro de la cera. Estaven sentats a la cera. I agarra la carcassa i la fica així allò dins del calor. I va metge. I agarra que té foc i va. I fa, un xapaca dalt. I seguia feixillada. Arrencar tota la canal de la pared. Caigueren ahí la mitad de teula, pero un autobús. Pero que cridarem a la policía, diguen, mira lo que ha pasado, pues si tú estás posado sobre eso. Y la agarra, y ya como se estaba medio contentets, que li dic una suelta, y dice, pues María, porta una carcassa. Dic, porta'n 2. Dic, curra, anem ahí. I això tenia la cadena del Círculo de Lectores, però es podia caurir. Fes així i la carcassa, que no pot tenir. I clar, tens la caltró de 10, una allí i una altra allí. I el que faig, clar, quan no té impulsió cap amunt, i s'apartem. I ara
Oye, el llibre de gent confeti. No en queda ni uno, tu. No en queda ni uno. Ja la policia dice, què ha passat així? No sé, algú ha passat, algú... Allò hi ha Un atemptat diferent. Ha sigut un atemptat, jo veo. Die, pero de ahí, que han atracado el banco. Claro, estaba la cosa. Y lo tenga una hostia que han dado la parada esa y el polvo. ¿No? Hombre, el llibre dice, sí, como la cabalgata, con confeti. Sí, està més programat, està més organitzat, està més... Està tot... Però lo de antes era més... Com més coordinat i vinga de preparativo i puntualitat. Però això a mi no me s'olvida, a mi és l'única paraula que dic sempre i el personal me se queda mirant. El món de la pólvora és diferent a tots. Si no tu percata't, Jesús, igual com Josemi, percateu-se ho veureu. Anem a qualsevol cantó i n'hi ha un tirant un coet i eixa persona li dius dona'm el coet i te'l dona. Anem a veure, és diferent eixe món. Perquè jo me recordo estar tirant coets i han arribat 2 o 3, Llena, no, què voleu? No, que nosotros no tenemos. El coet és de tots, home, anem a tirar-los. I els has pagat tu, o els ha pagat ell, és diferent el món de la pólvora. Per mi, per mi. O per lo menos el pensament que nosaltres tenim. No, i el passacarrer, quantes vegades te digue un coet, tira un coet, el tires... Perquè antes se tirava el coet el dia del Cristo. Claro. És el dilluns. El dilluns después de dinar. Se tiraven ahí, anaven a dinar les famílies i te tiraven... I per baix de la taula caen dos coetes, Oye, que la gente se amolaba, una docena se amolaba para tirar el día del Cristo. Después de dinar, pam. Para tirar el Cristo. Pero ahora, pues, Tira un coet a la bola su. Per això te dic que tanta normativa, a vegades, diu, les tradicions, sí, les tradicions se perden moltes vegades perquè aquestes normatives o no s'adequen lo que se tenen que adequar o que la gent al final, si no n'hi ha que la gent com nosaltres... Quantes morts han hagut en el tema de corda? Ninguno. Ninguna. Però sí, cremats. Però cremats, però la cremats... També per imprudències. Perquè els que s'han cremat en la corda fa molts anys que estaven darrere de l'engaviat i se pega foc el caixó i s'escaldaren. Això va ser una desgràcia. També perquè no tenen... Les persones ixes a lo millor no ho sabien i es posaren ahí. Però tu saps de sobre que hem entrat a la corda, igual nosaltres tres, que nombrem sempre a temps perquè és de la mateixa edat que nosaltres, sabem cremar, se n'anem a casa a curar-se, punto, ni a l'Ajuntament, ni a l'ambulatori, ni a la mare que ho ha parit. Cuanto menos heridos, mejor, claro que sí. Claro. Es que una chispeta, una chispeta que te cabe en el dit, van a la ambulatorio y te la conten. Fulano de tal. ¿Y cuántos heridos hay en la corda? Pues hay 200 heridos. ¿Por qué 200 heridos? Pues han hagut 4 y esos se van a casa a curarse. Contra la gente que había del carrer. Sí, no, pero qualsevol tonterieta van a l'ambulatori i ho apunten. Fulano de tal, que herida por... Yo estoy en coche de bala que me falta plátano. A ver si me paguen algo. Per la mà m'enviaran, no? Qualsevol dia d'estos. Bueno, ara parlant en sèrio, No, vale. ¿Vas a parlar en serio?